rovelló, que fem tard, home, espavila! És que tinc gana. I tinc fred. I tinc son. Ai, sí, tinc, mira, ja et faran un entrepà allà a l'Ateneu. Ah, sí? Sí, ja ho va, afanyem-nos que el públic ja deu estar a punt per veure els pastorets. Va, espavila, Ah, doncs anem-hi. I la Blanqueta, com deu estar, la Blanqueta? Deixa estar la Blanqueta ara. I espavila, que la gent s'espera. Ai, pobres pastorets. Sí, que anem. Au, va! Estic cansat. Vinga, espavila. Va, que et pesa el cul, home. Ai, No vull anar-hi, ja no vull anar-hi. quina poca energia, per favor. Anem a casa. I ara què et passa? Què fas aquí parat? Em fa mal al peu. Oh, mal al peu. Ai, per favor, quina pudor de cabrales. Ai. No, no sóc jo, són les fàbriques. Sí, les fàbriques, aquestes que estan tancades, eh? Ai. Va, espavila, que a aquestes alçades Josep i Maria ja es deuen haver casat, home. Aquesta és l'escena que m'agrada més. Doncs vinga, espavila. Au, va, rovelló! Mira, una mica més de garbo, eh? Va. Va, que hi som! Sí! Afanya't! Espavila! Afanya't! Corre! Oh, això que és... Oh! Goita! Encara hem d'anar amb els llaços! Ja s'arreglarà amb la taula de diàleg. Taula de diàleg. Va, espavila, anem. Tinc gana. Està tancat? Està tancat. Ai, sembla que sí. Bueno, no passa res, va, anem. No passa res, anem, va, anem. Ja avançarem Com després. menjarem? Sí, després, home, anem. Afanya't. Ja hi som. Oh, carai. Ho veus? Rovelló, és tot culpa teva. És que t'ho he dit, eh? No pot estar tancat. Sí, esclar. Bravo! Som en Lluquet i en Rovelló. Oferim-ho. Som nosaltres. Hem arribat tard. Per què em fas córrer tant? I tu, que vas tan a poc a poc? Em feia mal el peu. Oh, el peu.